Us ve de gust en aquest moment del programa treure el nas a la sala d'estar d'una celebritat. Voleu saber quants lavabos té el seu habitatge, quants llacs artificials envolten la seva residència o si té cocodrils guardians? La vostra curiositat immobiliària quedarà saciada ara mateix amb Ramoneda d'Estar per Casa. Avui anem a la casa de Billie Eilish. Així sona el timbre quan truques. Ai! Estareu pensant que la Billie viu en una mansió gòtica, oi? Lúgubre. Sí? M'hi encaixa bastant, la veritat. On tots els servents porten el cabell tenyit de verd, oi? Ai, així com el Casper, Sí, com el castell del Casper. Mira, una cosa així. La veritat és que no. La Billie Eilish viu a una casa molt normal perquè, sabeu què? Què? Encara viu amb els pares. Molt ben fet. És que és molt jove, Billie Eilish. Clar, és que no s'ha independitzat perquè és que només té 19 anys i als Estats Units, d'on ella és menor. No pot marxar de casa encara. Que no pot ni beure alcohol. No, bueno, no ho sé si en veu. Suposo que no. No ens ficarem en aquest tema. Ens fiquem a casa seva, però a la seva vida personal no. Viu al barri de Highland Park, a Los Angeles, que és un barri normalíssim, de gent treballadora. Ella és d'allà de tota la vida, de Cal Eilish. Segurament tenen una rajola fora que posa Cal Eilish. La imatge... I aquí viu un del Barça. Sí, segur. Sí. M'encanta aquesta rajola, me'n posaré una casa. Molt important, això. Cases separades per una mica de jardí, una darrere l'altra. Bueno, molt humil. Us he penjat una fotografia al Twitter perquè la veieu. Analitzant l'exterior de la casa us puc dir que li fa falta una mica d'alegria de corazón. Per què? Bé, ho dic perquè si passes per davant no sembla que estiguin fent una festa dins. És apagada, és una casa que és apagada, no passa res. No passa res. Cadascú viu on vol. Té un jardí a davant amb molta planta crescuda, és a dir, no hi ha gespa, hi ha planta, un porxo amb una mica de taules per seure i veïns a prop. Bé, la típica casa de pel·lícula americana de barri humil. Sí, d'aquestes urbanitzacions, no? Sí, senyor. Sí. A l'interior hi ha dues habitacions, una pels pares i una altra per ella i el seu germà, en Phineas. Molt bé. Els dos germans a la mateixa habitació. Però clar, és una habitació que ja és un temple perquè és d'on han sortit els grans hits que escoltem aquí a RAC 105. Ara perquè el germà l'ajuda, no?, a compondre i a fer les seves cançons. Hola. Hola, mira el germà. Ja està canviant la veu, eh? L'habitació té molts coixins i ben grossos i una pissarra de rotolador on van apuntant les cosetes de cançons. Molt bé. Ara, escolta'm, aquí, Bad Guy, vas a posar aquí una nota més amunt que l'altra. Ella diu que s'hi troba molt bé a casa. Tant que quan va de gira s'emporta la casa, els pares, el germà, el gos, el gat i, atenció, la seva aranya. Ai, té una aranya? Sí, Billie Eilish té una taràntula de mascota. Uf, quina picor. Sí, noi. Té un terrari, una cosa d'aquestes, potser, o què? Jo, totes les imatges que he vist, que hi ha vídeos, la té a la mà. Ai, la porta a sobre tot el dia. Sí, a mi m'ha fet molta angúnia perquè a mi les aranyes em fan una angúnia terrible. Sí. I aquestes encara més, eh? A veure, veieu que estic parlant de la Billie i no del seu germà gran, en Phineas, que és coautor de les cançons. Correcte. Aquest tio, el dia que va fer 21 anys... major d'edat, va anar a una immobiliària i va dir posi'm la casa més cara que tingui. I el tio s'ha anat de casa, ha marxat, viu a una casa de 2.600 metres quadrats, 4 habitacions, i atenció que ha entrat a la immobiliària per contrastar aquesta xifra, 4 lavabos i mig. Molt bé, em semblen pocs. Per tant metre quadrat, poc lavabo. Sí, però jo el que no entenc, i ho he mirat a la web, què són 4 lavabos i mig? Aviam. Si no, és que no tinc la resposta. No, que no hi hagi un de cortesia. Saps d'aquells que no hi ha... Sí, el de cortesia. Que no hi ha dutxa. Que és una pica. Una pica i una tassa. Sí. I un bidet. Per si tens uns convidats i dius, ara que ha d'entrar aquí, ves aquí el de cortesia. Perfecte. Vale, és això. Mira, una altra cosa que m'ha après en aquesta secció. Si n'aprenem de coses, eh? Sí, la casa és xulíssima, amb piscina i estil colonial espanyol i molt colorida, que sembla que l'hagi pintat el perruquer de sa germana. En vista de que la Billie encara li queden 2 anys per comprar-se la seva mansió, la tia què ha fet? S'ha comprat un cotxe que és un pepino. Clar. Perquè sí que pot conduir als Estats Units. Un Dodge Challenger, i bueno, la tia és un cantada, un Dodge Challenger de color negre. En fi, que ja veieu que això de compartir habitació amb els germans no pot estar tan malament, perquè pots convertir-te en la nova estrella de la música nord-americana. Doncs així és, això és Ramoneda d'Estar per Casa. Esperem no haver ofès a cap fan de Billie Eilish, com van fer ahir, que van perdre un oient que ens ha deixat d'escoltar i de seguir a tot arreu per fer broma d'Enya. Ai. Ja sabíem que Enya era un tema delicat, que és més que una cantant, que és una referència gairebé religiosa i mística. Sí, senyor. I és el que vam ofendre un senyor que es va enfadar, ens sap greu. Nosaltres fem broma de tot i l'objectiu és que ens ho passem bé, però vaja, escolti'm, segur que trobarà alguna cosa bona per escoltar els matins. Nosaltres seguirem aquí a RAC 105 fins a les 11 a la primera hora. Gràcies, Jordi. A tu, Quim Morales. La primera hora, amb Quim Morales. De 6 a 11 del matí a RAC 105.